abans cantava, tothom la reconeixia. I ara només, abans de començar, una cosa peculiar d'aquest concert que tenim la sort, la gran, gran sort, que ens acompanyen grans músics i instrumentistes que els vam enganyar. Diu, veniu aquí que els donem un sopar molt bo. Al final el sopar no l'hem pogut fer, però ells hi ha sort, per tant, també bé. Aleshores, comencem a presentar els instruments. Primer, el Lluís Coll, que toca... La corneta, o corneto. Corneto, corneto. De fet, m'he portat dos models, i aquest que és el més habitual, té aquesta forma corba. Això és degut, corneto, corneta, de fet, és un diminutiu de corn. L'origen d'aquest instrument... L'origen d'aquest instrument seria el cor, un corn animal, per això té aquesta forma. Però n'hi ha que també són rectes, com aquest. Aquest és la corneta muda. Hi ha qui es pensa que es diu muda perquè sona més fluix, que és veritat que sona com més càlida, més aire, però no, es diu muda perquè no té boca. La boca és el broquet, l'embocadura, i aquest instrument no necessita d'una embocadura a part, ja la té feta a dins, és una sola peça. Com a l'època, hi havia gent que volia guanyar més calés que els altres i tocava dos instruments, el Lluís, però també la Eva, que és de les Terres de Tortosa, no? De Tortosa, de prop de Tortosa, de Parany. I toca la flauta, que la flauta ja la coneixeu, diferents tipus de flauta, però l'instrument que m'agradaria que és el baixonet. I ara, si pots... Bueno, el baixó ve de la família dels... El baixonet ve de la família dels baixons, que és l'antecessor del fagot. Teníem la xirimia, se'ls va quedar curta, buscaven instruments que fossin més greus i van acabar fent uns baixons. N'hi ha quatre, que és el baix, tenor, contralt i soprano, i aquest és el contralt. I bé, després això es farà en el fagot barroc i arribarà el fagot que coneixem fins ara. Res a veure. Abans que ens toquen només aquests instruments, moltes vegades servien, perquè abans no hi havia altaveus. I llavors, imagineu-vos que toquen a Santa Maria del Mar, que són quatre cantants. La seva funció era amplificar, ja que no hi havia micros i altaveus, amplificar el so de les veus. Ara acabem de descobrir que aquesta peça se la van copiar d'una peça tradicional del segle XVI i la... Aquest instrument va ser un dels més tocats per les dones, un instrument també més tocat per les dones al Renaixement, perquè les monges dels monestirs no tenien homes per poder cantar a la part del baix i s'acompanyaven del baixó. Bueno, és que és una anècdota curiosa. Ja tenim... A Casiel... No, com? Casiel. Casiel, que és de... De Benidorm. Segur que ningú ho coneix, no en sap. I ell toca el sacabuig. Suposo que el coneixeu pel trombó de barres, toca el sacabuig. Bueno, el trombó de barres, el sacabuig, és l'antecessor, va estar inventat al Renaixement i va ser un desenvolupament tecnològic important i musical, perquè va ser la primera vegada que es podien utilitzar. No sé si Lluís igual ho pot corregir, però es podien utilitzar els sonatismes, no? I llavors a partir d'aquí s'utilitzava, doncs, ara molt utilitzat. Forma part dels instruments de metall, igual que el corneto, encara que estigui fet de fusta. El senyor Venegas, que el nom és Xavi,
que toca també de la gent de família, si vols. Sí, l'instrument que jo toco, de fet, és el mateix, el sacabuig. I en el renaixement, tots els instruments, o la majoria, tenien tota una família. Com ella ha dit, no? Ella toca el baixonet, en aquest cas és l'alto, que faria la veu de les altos en la coral, que, bueno, tenim diferents veus, no? En el cas del casell, el sacabuig tenor, que seria l'antecessor del trombó tenor, i doblaria els tenors. Jo tinc el baix, que és més gran, és més gruixut, que doblaria els baixos, a les veus més greus de la coral, en aquest cas. I com a característica té, bueno, com que és més gran, he de allargar el... Llavors té com una vareta per poder arribar al final de l'instrument. Llavors és una miqueta més greu que el tenor. Tenim la guitarra i ara l'Edwin, que és el que la toca, ens explicarà una miqueta la funció de la guitarra en recent. Doncs aquest instrument, que avui dia trobem un instrument bastant comú, és un model d'una guitarra ibèrica del segle XVII, d'algunes diferències internes que li canvien una mica el so, però... aquest instrument va ser un instrument, encara que això segur que no el trobareu en cap llibre de la història de la música, és un instrument que va canviar la història de la música, realment. Perquè és l'instrument que va respondre a una època de crisi econòmica i va desenvolupar una tècnica en la qual una persona podia cantar i, amb unes posicions molt simples, acompanyar-se la veu. Que avui dia em sembla una cosa, una tonteria, però en algun moment va sortir. I des de llavors, tothom fins avui dia fa servir aquest instrument d'aquesta manera. L'aportació important en la música del Renaixement en aquest període és que aquest instrument va passar de tocar-se de puntejat, o sigui de nota a nota, a tocar-se de rasgada. I ara farem una petita trosset de punteada i una de rasgada. Hi ha la Marga per aquí. La Marga. És que ens falta un instrument que el toca una persona al cor, però també vull que surti i l'aplaudiu, perquè... que és la percussió, que en aquesta època és bàsic, la percussió. No la música d'església, sinó a la música de la noblesa, etc. Marga Pou, de Vic. Vols dir alguna cosa de la percussió? Que és molt difícil la percussió. I és, en sèrio, en aquestes peces és bàsic, ja veureu que ella dirigeix les peces. Pots fer una demostració, Marga? Gràcies, Marga. Doncs ara comencem el concert. Jo us invito, el que he dit abans, que la música ens serveix no només com un document i ja està, sinó que tota la gent que hi canta, que hi posa la il·lusió, el treball, les mirades, els ulls, les respiracions, i a més que la memòria, que ja ho diuen altra gent, però la memòria també és memòria emocional. També podem fer aproximant-la a com sentien, com ballaven, amb què es divertien en aquella època, etc. I és bonic. A mi m'agrada això de saber en altres èpoques què feien, no? Com es divertien. No és ni millor ni pitjor, cada època té el seu. I això ens agrada, per anar a menys passar-hi. Per tant, prenem-nos com un viatge i ja està. Passeu-vos-ho molt, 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 molt bé. I no podem...
Bona tarda a tothom. Em presentaré. Soc el bufó de la cort. Bé, de la cort i també del poble. I si us he de ser sincer, jo prefereixo ser el bufó del poble que no pas de la cort. Però toca el que toca i s'ha de fer el que diuen. Jo venia a cantar, venia a fer un solo, però ara aquí dintre l'Alba i el Lluís m'han dit que millor que no ho fes, que es veu que aquests dies ja ha plogut massa i que ja tenim prou pluja. M'han dit, tu entra, fes de bufó i deixa estar l'Alba a cantar. En fi, ho situo. Estem entre els segles XV i XVI, en plena època del Renaixement. El Renaixement, us preguntareu, què és el Renaixement? Doncs el Renaixement és un moviment que revalora la dignitat de l'home i que enllaça la cultura de l'època amb la cultura clàssica. Per tant, el Renaixement fa renéixer també la cultura clàssica. Per tant, és una època de modernitat, on conviuen perfectament les dues cultures, la cultura de la cort, la cultura culta, i també la cultura del poble, la cultura popular. En fi, us deixo, jo me'n vaig cap a la cort a veure quin pa hi couen. Donzella, donzella hermosa i gentil, què són aquests sospirs que sento? Thank you.
El llibre vermell de Montserrat. Idiomes diferents, estils, gèneres, de tot tipus, i tot molt amanit. Thank you.
Ram, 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 ram.